escopetes perquè he vengut a caçar, però m'he fet massa enfora i m'he perdut. Déu del cel, què li ha passat? No res, el cavall. Jo l'he vigilat i he caigut dins un batzer. No senten la tuba? Ell és tan feliç com jo. Aquest home em regira, filla. No m'agrada, Vasily Karpov, perquè vols la meva filla, si no seràs capaç d'estimar-la. Vasily. S'ha acabat. Vasily, no! No pots fer res per la teva família. No ho feies quan eres viu. I no ho faràs ara. Lucaria no es mourà d'aquí. Ets una bèstia. Que surti! Déu meu, és boig! Potser jo podria parlar-li i fer-lo raonar. No, això no és possible. Tornaré amb ell. Mai no hauria d'haver vengut. Baixa l'escopeta. No tens cor de disparar-li un home. Agafa-la, et dic! Dispara, covard!